Els veïns d'Arenys de Lledó ja han estrenat les piscines municipals. Aquest és l'últim municipi de la comarca a disposar del servei, una zona de bany que s'esperava poder obrir a mitjans d'estiu i que s'ha retardat un mes per diversos permisos. Des de l'Ajuntament han organitzat una jornada de portes obertes amb la finalitat que els veïns pogueren gaudir de les noves piscines, així com de justificar-ho en les diferents subvencions. A part, com dia, de treure el cuquet de tots nosaltres, de gaudir de les piscines i xalar, també teníem que justificar, perquè clar, tot això s'ha fet gràcies a subvencions de diner públic d'administracions superiors. Llavors, clar, teníem que fer una apertura dins de l'any de les piscines. L'any que ve farem la inauguració, pensem que allà a voltes de Sant Joan, que és a finals de juny, que és l'època més propícia, una apertura oficial, convidant autoritats, convidant al poble. I és que, tot i el fred, els veïns i veïnes del municipi no han pogut resistir-se a estrenar les piscines, espai que ja ha rebut els primers banyistes. La temperatura era bastant baixa, a les 11:30 del matí. Puc dir que dos veïnes del poble, una en 70 i alguna d'anys, l'altra més jove, van ser les primeres que es van posar el seu biquini i es van tirar a l'aigua. O sigui, bravo per elles. D'hòmens no cap. I xiquets, clar, després van vindre i estos estan a la seva salsa. Unes piscines que s'integren en el medi natural imitant l'estructura dels llacs, una idea original treta d'una empresa italiana. Vam trobar la idea a través d'una empresa italiana que tenia una representació aquí a Espanya i ells ens van donar la solució als nostres pensaments. Més que una piscina, pots dir que és un llac, un petit pantano, que també forma part de la forma de vida dels pobles d'aquí del Matarranya. De cara a la temporada d'estiu 2024, aquest servei municipal obrirà les seues portes amb, a més d'un servei de bar, aquesta zona d'aigua que és la primera part d'un projecte major que inclourà en un futur una zona de pícnic, de jocs i un auditori.